Gràcies, presidenta. La veritat és que ja ens sorprenen poques coses de Vox. Però en aquesta ocasió el que sí que em sorprèn, analitzant les propostes seues, és que el síndic de Vox, després de passar 8 anys assessorant a la Fundació de la Solidaritat i el Voluntariado, fundada pel delinqüent Rafael Blasco, es quedara només amb els salaris i no amb l'empatia. L'acollida i la solidaritat de les entitats i de les persones que treballen en el tercer sector. En això no s'ha quedat. Proposa Vox excloure les persones amb delictes d'usurpació d'immobles de qualsevol ajuda pública, agravar les penes per aquests delictes i que la policia desnone a tort i a dret, sense atendre les garanties judicials. Però qui creu vostè que es posa a viure en una vivenda buida d'un banc o d'un fons voltor? Coneix vostè la realitat d'aquestes persones? I dic vivenda buida d'un banc perquè almenys han tingut vostès la decència de llevar de la proposta el delicte de violació del domicili després de topar-se amb les dades que estiraven per terra la seva campanya d'odi i victimització. Mire, segons dades de la Conselleria d'Habitatge, hi ha 1.253 vivendes públiques ocupades en l'actualitat en la Comunitat Valenciana. Vostè proposa enviar-los tots a la presó, a 1.200 famílies, i condemnar-los per sempre a la pobresa al no poder rebre mai més cap ajuda. Cap ajuda fins quan, senyories de Vox? Fins que es morguen? Cap ajuda per aquí, per als menors? Quan els juristes a dia d'avui es decanten per tractar aquests casos per la via civil, van vostès i proposen endurir la via penal. Però bé, seguint amb aquest cas, si assumim el seu model de família tradicional, en un cas d'un matrimoni amb dos nens menors d'edat, a qui enviarien a la presó i li negarien les ajudes? M'ho poden explicar, al pare de la família, a la mare, als dos? On anirien a parar aquests menors d'una família desnonada i amb els pares a la presó? Què serà d'ells? S'esprena la boca parlant de la família, a vostès, però el que ocorre és que vostès només tenen odi i, com digué dilluns el president, les propostes que sorgissin de l'odi no porten enlloc. Les seues propostes destilen un classisme desfasat i, sobretot, estan plenes de por i d'odi a les persones en situació de pobresa. Ja ho advertia la filòsofa de la Cortina quan va encunyar el terme aporofòbia, por al pobre. Vostès, que mai de la vida han patit una situació de pobresa, alimenten l'odi al pobre fins a que la societat perceba aquestes persones com una amenaça. I aleshores, poder sortir vostè com la solució amb propostes populistes com aquesta. Regularitzar la situació d'aquestes persones és necessari i així ho fa i ho farà el govern del Botànic, perquè no es poden permetre castigar més a persones en situació de pobresa que no poden accedir a una vivenda digna. Vostès indiquen que hi ha que impulsar mesures per a evitar que es produïsquen aquestes usurpacions de vivendes. I aquí sí que estem d'acord. Hi ha que evitar-les en la mesura de lo possible, clar que sí. Però podrien ser vostès més coherents. Evitar que hi hagi usurpacions de vivendes no s'aconseguís amb un estat policial de vigilància i de por. Això va passar a la història. El camí és el camí que està seguint el Botànic, passant per un procés de regularització i regularitzant la situació d'aquestes persones, d'aquelles que sí que estan en una situació de pobresa i que així no se demostra. I això és el camí Botànic, i no el de l'odi, el de Vox. I així és com ho està fent la Generalitat. Així, governar i donar una solució a un problema és el que estem fent, i no una mala versió de la llei i ordi que vostès han sentit, finalitzo, d'oïdes i a sobre en fan mala còpia. Per aquests motius, senyories, des de Compromís i des del Botànic, rebutgem de la forma més enèrgica les propostes populistes, classistes i plenes d'odi de Vox. Senyoria, finalitze. Mire, li torne a repetir les dades, perquè està fent així com si fos el problema més gran que té la Comunitat Valenciana i crec que cal ficar-les damunt de la taula. Violació del domicili, 26 sentències a la Comunitat Valenciana, a tota la Comunitat Valenciana. 9 a Alacant, 6 a Castelló i 11 a València. Usurpació del domicili, 37 en tota la Comunitat Valenciana. 16 a Alacant, 4 a Castelló i 17 a València. I aquestes són les dades de la memòria anual de la Fiscalia.
si vostè d'ahí vol fer el problema del segle de tota la comunitat, jo crec que hi ha altres problemes, però bé. En tot cas, el que està clar és que, ja ho va dir l'altre dia el seu síndic, per a vostès incitar la política de la por i de l'odi al pobre és l'ideari del seu partit. I si no, repetim les paraules del seu síndic. Ustedes, los del Botànic, con estas propuestas y con su política buenista, están del lado de los delincuentes. Delincuentes, ¿per qué? Perquè, segons vostè, hi ha que aplicar ahí el derecho constitucional. Però solo hay que aplicarlo quitando el artículo 47, el del derecho a la vivienda, no lo saltamos, ese. ¿No? ¿Cómo aplicamos la Constitución, según usted? Como comunistas que son, lo de la propiedad privada les trae sin cuidado. Clar, el dret a la propietat privada està per damunt del dret a la vivenda digna, segons vostès. I aquesta propietat privada també llevem de l'article de la Constitució la part social. La part social de la propietat privada no cal tindre en compte tampoc. I si almenys trajeran solucions realistes, a lo mejor podríamos estar de acuerdo. Pero ustedes, que vinieron a rescatar personas, solo rescatan a sus amigos. Rescatar personas es donar-li una solució habitacional a una família en situació de pobresa. I això és el que fa el Botànic. Repetís, més de 2.000 solucions habitacionals amb lloguers socials i lloguers assequibles. Vostès, a aquestes famílies, patada en el culo i a la calle, que ho ha dit vostè. Gràcies, senyoria. Passem al